Doncs avui hem vingut ací a la llotja de Benicarló a parlar en Cisco Balandra, com fem de forma periòdica, i avui ha vingut Paula Espinosa, de Corts, i Ximo Perles, de Diputació d'Alacant. Junts han vingut una miqueta a parlar dels problemes que tenen a la llotja de Benicarló i també veure una miqueta els problemes que tenim a tot el que és el País Valencià, a veure si entre tots i totes podem d'alguna manera ajudar o solucionar part dels grans problemes que tenen els nostres mariners. En primer lloc, nosaltres agraïm la visita que ens han fet. Com és habitual, així rebem a tot el món i hem parlat de la problemàtica que tenim en la llotja, en la problemàtica que tenim en les ajudes que no ens apleguen en temps, de la problemàtica dels motors, de la problemàtica del DEA. És un etcètera de problemàtiques que heu han parlat. I les solucions que d'alguna manera hem trobat o pensem que podem trobar? Bé, la primera cosa és que el senyor Barrachina, per l'amor de la pesca, sempre tira balons fora dient que les problemàtiques venen de Madrid o venen fins i tot d'Europa, que és allà on ells governen, el Partit Popular governa, i en canvi el que estem comprovant de la mà dels pescadors és que les ajudes i fins a on ells poden arribar no estan fent el seu treball. Els pescadors ens han comentat que porten un retard en les ajudes a la pesca d'anys, pràcticament. Som l'única comunitat autònoma per darrere d'Andalusia, per darrere de Múrcia, per darrere de Catalunya, que les ajudes no arriben. Aleshores, el conseller no ve tampoc a les Corts a donar repàs de la situació, i el que volem és que vinga a comparèixer, que doni explicacions i que definitivament no deixi de tirar balons fora i que vinga a la Casa dels Valencians a donar la cara i a parlar dels problemes reals de la pesca. Efectivament, n'hi ha diferents vessants que totes perjudiquen al sector. Una és les infraestructures que depenen de ports, de la Generalitat en definitiva, i en gran mesura n'hi ha unes mesures legislatives que venen de la Comissió Europea, del Parlament Europeu, que estan afectant a tota la pesca del Mediterrani. En definitiva, el que passa allí és que es legisla com si totes les embarcacions estaguen en alta mar i no tenen en compte les especificitats de les arts menors. I en gran mesura m'està comentant això en una matèria també de propostes i en una molt concreta que pareix que siga no suficient, però des de luego una punta de llança, que és la de començar a retribuir la replegada dels plàstics, la neteja de la mar que fan els nostres mariners.